Bé, bon dia a tots. El primer que volien fer és manifestar les nostres condolències per la mort del nen Alan, de 17 anys, com a conseqüència d'aquest assetjament escolar que nosaltres condemnem enèrgicament i que esperem que es posin les mesures necessàries i tots els instruments necessaris perquè això no torni a passar. I, per tant, des de Ciutadans el que volem és manifestar les nostres condolències a la família i expressar-li el nostre suport. Dit això, i tot i les convulses situacions o circumstàncies polítiques que estem vivint aquests, aquests dies, eh, a l'Ajuntament de Barcelona s'ha doncs, vist obligat a celebrar un plenari eh, en aquest període, l'últim ple del mes eh, de desembre, en el qual s'han d'aprovar necessàriament les ordenances fiscals, unes ordenances fiscals que, com tots vostès saben, han estat prou accidentades en la seva, en la seva tramitació, ja que el govern eh, de la ciutat, el govern de la senyora de Colau, s'ha vist obligat a retirar-les eh, en diverses, en diverses ocasions. No? En primer lloc, per a Ciutadans, l important era eh, intentar actualitzar unes ordenances que, que provenien de l'any 2012 i que necessitaven eh, amb urgència una actualització com a conseqüència de les noves circumstàncies que viuen els barcelonins. I així ens ho plantejar des del primer dia amb la intenció de negociar i de millorar la situació eh, fiscal dels barcelonins per al proper any. El que ens hem vist és que si bé en principi el govern va manifestar la seva intenció d'obrir la porta a les aportacions de tots els seus municipals, a meitat d'aquesta negociació ens vam veure amb la porta tancada com a conseqüència que ells van decidir negociar o incorporar a les ordenances fiscals unes mesures, unes esmenes o unes aportacions que nosaltres no compartíem i a més a més ens van fer saber que ells estaven prioritzant la negociació amb una plataforma, amb les aportacions que es feien per part d'una plataforma ciutadana que es diu una plataforma per una fiscalitat justa i que, per tant, les aportacions que es poguessin fer per part dels altres grups municipals doncs no els interessaven massa. De fet, nosaltres ens havíem plantejat com a objectiu el, el rebaixar la pressió fiscal fent una rebaixa de l'IBI en uns moments en què les arques, eh, les arques de la ciutat estaven prou sanejades, que a més a més hi havia superàvit i que, per tant, això significava la possibilitat de que molts barcelonins poguessin veure la seva eh, la pressió fiscal eh, o la, la seva, aportació a la ciutat eh, disminuïda en uns moments de crisi, en uns moments en què les famílies doncs, ho passen malament. Què és el que va passar? Doncs que el govern de la ciutat, en la seva improvisació, en la seva falta de criteri, amb la seva falta d'objectius concrets a l'hora d'establir quin és eh, el model fiscal de la ciutat de Barcelona, va acceptar unes esmenes del grup socialista que tampoc van a ser massa afortunades perquè, com hem vist, van rebre el rebuig per part de tots els seus municipals i també també a més a més s'han vist obligats a autoesmenar-se autoesmenar-se perquè eren unes uh, unes aportacions unes uh, reduccions o una congelació de l'IBI que afectava només a una petita part de la població i que deixava en una situació d'increment doncs, a altra part de la població que en funció del seu nivell de rentes potser no podia atendre aquest increment aquest increment de l'IBI per tant nosaltres eh, no compartíem aquest criteri, així ho vam fer saber en la nostra intervenció en el ple eh, municipal i, per tant, considerem que l'esmena que s'ha, o tal com s'han esmenat en aquest moment, tam també és insuficient pels objectius que Ciutadans s'havia marcat. Quins eren els nostres objectius? Com els hi dic, la rebaixa de l'IBI de manera transversal, és a dir, tocant el tipus de l'IBI de tal manera que tots els barcelonins es poguessin beneficiar d'una rebaixa de l'IBI, per tant, d'una rebaixa de la pressió fiscal, volíem també introduir tota una sèrie de bonificacions als autònoms i als petits i mitjans empresaris, sobretot als emprenedors de la ciutat, per tal de garantir una millora en les seves condicions de treball, a més a més sabem que l'any proper, a l'any que ve, doncs hi haurà una revisió de la plusvalia, de les plusvalies i per tant variaran els valors catastrals dels pisos, dels dels immobles i això significarà un increment generalitzat per tothom i es quebrarà o es frustrarà aquest objectiu redistributiu que es busca i per tant nosaltres volíem garantir-lo i per altra banda, eh, nosaltres considerem també que el sistema que s'ha fet de negociació, jo crec que el govern de la ciutat ja tenia molt eh molt eh molt clar que volia pactar aquestes ordenances amb aquells que els hi van donar el suport a la investidura i que per tant no tenien cap mena d'interès, com ha estat evident en, tota la seva, en tot el temps que porten governant la ciutat de Barcelona, no tenen cap mena d'interès de dialogar amb la resta de grups municipals. Dit això, nosaltres no votarem favorablement aquestes ordenances fiscals i així ho manifestarem a la nostra intervenció. D'altra banda, eh, de la nostra, la nostra proposta, la proposta que farem, jo crec que, com els deia, estem vivint uns moments, unes circumstàncies polítiques, eh, doncs, sincerament, crítiques tant eh, en el conjunt d'Espanya com eh, en, a, a Catalunya, i això, doncs, aquesta incertesa, aquesta situació d'incertesa i aquesta situació de, de, incògnita de cara al futur, doncs ha fet que un, un procés electoral rere procés electoral hagin deixat les prioritats de Barcelona de banda. De fet, la implicació de l'alcaldessa la, Colau en les últimes eleccions com a autèntica candidata, com si fos ella la candidata en aquestes eleccions en generals, ha fet que a les prioritats de Barcelona la ciutat de Barcelona hagi estat deixada absolutament de banda i nosaltres creiem que ha arribat el moment de parlar de la ciutat de Barcelona. Vostès recorden que des de Ciutadans anàvem reiterant la idea de que vam ser una de les ciutats que va tardar més temps en celebrar un plenari extraordinari i que els, van, els que es van celebrar van ser plens, plens extraordinaris a instància dels grups municipals de l'oposició. Doncs bé, continuem arrossegant aquesta situació d'improvisació, d'incertesa, de falta de projecte de ciutat, de faltes d'acords. Ara hi ha arribat un moment en el que passades les eleccions a la Generalitat de Catalunya, a les eleccions autonòmiques i també a, ja celebrades les eleccions generals, l'alcaldessa ha de dedicar el seu temps a atendre els problemes de la ciutat, a atendre els problemes dels barcelonins. I la nostra proposta és la celebració d'un ple un ple monogràfic en el qual es parli de l'estat de la ciutat, es parli de quines són les prioritats que té previstes per la ciutat de Barcelona i que en tot cas es consensuïn tota una sèrie de projectes i d'objectius prioritaris per la ciutat de Barcelona. Quins són per nosaltres els principals? Doncs home, en primer lloc, nosaltres que volem, el que volem és que ens expliqui quin és el seu model de ciutat, quin és el seu model de ciutat, que encara no el sabem, i no el sabem perquè Eh, en primer lloc, no tenim pressupostos, és a dir, no sabem exactament quines són les prioritats establertes en aquests pressupostos i per tant volem eh, que se'ns presentin uns pressupostos adequats i que s'obrin les negociacions per tal d'aprovar-los. Segons, en la proposta que se'ns va fer inicial de pressupostos es va anunciar que es paralitzaven les inversions a la ciutat de Barcelona. Per nosaltres això és gravíssim. Barcelona necessita ja un pla d'inversions, un pla de prioritats d'aquesta ciutat. La ciutat de Barcelona no pot aturar les seves inversions. Hem vist com s'han aturat plans urbanístics eh, sense cap mena de justificació. Hem vist com s'han aturat projectes de reforma urbana important i, per tant, nosaltres pensem que això és un retrocés per la ciutat de Barcelona i que necessita, necessita ràpidament un pla d'inversions que garanteixi eh, una projecció d'aquí als quatre anys quines seran les inversions i quin seran les eh, dotacions pressupostàries que s'assignaran a aquestes inversions prioritàries. Per altra banda... Volem saber exactament que se'ns doni un calendari sobre el Pla d'Actuació Municipal. El Pla d'Actuació Municipal està en processos participatius, oberts als diferents districtes, però nosaltres volem saber quin és el Pla d'Actuació Municipal, que es porti eh, d'una vegada per totes, com a mínim, unes bases d'aquest Pla d'Actuació Municipal per saber què és el que farem els propers quatre anys. Eh, volem també que atesca que s'han pres decisions de manera unilateral que han afectat de manera molt negativa a determinats sectors econòmics de la, de la ciutat, sectors econòmics importants de la ciutat, nosaltres volem saber exactament què és el que pensa fer a l'equip de govern durant els propers quatre anys, per tant, de dinamitzar uh, l'ocupació i de dinamitzar uh, diferents sectors econòmics que puguin ser una alternativa els models econòmics o els actors econòmics que ells estan d'alguna manera perjudicant amb les seves decisions com a conseqüència de que no els agrada o no comparteixen aquest eh, model d'organització eh, o aquest model econòmic que té la ciutat de Barcelona. Volem saber quina és la seva alternativa al turisme, volem saber quina és la seva alternativa al pla d'allotjaments turístics, volem saber quina és la seva alternativa al, al pla o al sistema o a l'ordenació comercial que hi ha a la ciutat de Barcelona, perquè crítiques, en fan moltes, però no sabem exactament quina és l'alternativa que presenten. I sobretot perquè ens preocupa una qüestió molt important. L'equip de govern parla i parla molt de rescatar les persones, de rescatar persones que estan en situació de dificultat. Doncs bé, per nosaltres Només hi ha una manera de rescatar aquestes persones que generen ocupació i, per tant, donant-los un treball digne que els hi permeti guanyar-se la vida i tirar endavant el seu projecte vital. Doncs bé, fins ara no hem sentit per part del govern de la ciutat ni una sola proposta de generació d'ocupació més enllà de la dotació pressupostària que s'ha destinat a Barcelona Activa sense una finalitat massa concreta. I, per tant, volem saber quin és també el seu pla d'ocupació de la ciutat per tal de garantir aquest rescat de les persones, com tampoc sabem quin és el seu pla d'habitatge, aquest parc d'habitatge social que estan d'alguna forma donant toms no? per tal de no dir exactament com pensen i en quin pla pensen construir aquest parc d'habitatge social que la ciutat de Barcelona necessita per tal de garantir un habitatge digne a les persones. Bé, doncs la proposta de Ciutadans és que ens expliquin tot això en un ple monogràfic en la que es parli de les prioritats de la ciutat de Barcelona que per nosaltres és principal com a conseqüència d'aquesta situació de deixadesa i d'oblit que ha patit per part del govern municipal la ciutat de Barcelona com a conseqüència de la seva implicació en objectius polítics de més alçada. Sembla ser que la ciutat de Barcelona sempre està en segon lloc i per nosaltres és principal. D'altra banda també presentarem una uh, sol·licitud un prec respecte a la incorporació al, uh, al portal de transparència d'algunes de, de, uh, de les partides o de les uh, um, cobraments eh que es fan per part dels membres de la corporació que no siguin estrictament el que sigui sou la declaració de béns i també les dietes que es cobren per assistència a altres altres eh organitzacions o o organitzacions municipals. Nosaltres el que volem saber és si aquesta disminució que s'ha fet del sou per part dels regidors de, de govern ve complementada o ve eh, d'alguna manera afegida a través d'altres compensacions en espècie que no es coneixen i que per tant els ciutadans tenen tot el dret a conèixer a través del portal de transparència. I per últim, també farem una pregunta perquè una altra de les qüestions que ens plantegem és eh, la manera en la que la ciutat de Barcelona, que havia estat un referent del disseny i la cultura en aquests últims temps, doncs ha perdut aquesta aquest aquest punt de referència, uh, s'ha situat en un segon pla i per tant, nosaltres estem fermament decidits a que la cultura és un dels sectors també més econòmics i més dinàmics de la ciutat de Barcelona i que no es pot perdre. I en aquest sentit ens preguntem, exactament un projecte tan important com era portar la filial de l'Hermitage a la ciutat de Barcelona, uh, saber exactament en quina situació estan les negociacions, on es pensa ubicar i quins són els objectius que es pensen obtenir amb la presència d'una filial de les a la ciutat de Barcelona. Si realment és un equipament cultural que afavoreixi doncs, aquest pla de museus, aquest pla de cultura que necessita la ciutat de Barcelona i que no veiem en lloc o simplement l'objectiu és situar-lo al port, precisament concentrant novament un equipament cultural al port d'atracció turística i que sigui simplement un objectiu de visita turística en comptes de ser una peça fonamental en el pla de cultura que necessita la ciutat de Barcelona i que veiem que està absolutament buit de contingut en aquesta, en aquesta legislatura. Aquestes són les propostes que presentarem en aquest ple. Sabem que són dies eh, complicats, els hi agraeixo a tots vostès que estiguin aquí avui. Sabem que són dies eh, de mig vacances i aprofito per desitjar-los una bona entrada d'any, tot, tot i que demà tindrem un debat nutrit, un debat nutrit al, al ple del, del consistori. Si tenen alguna pregunta més, eh, doncs resto a la seva disposició per poder-la contestar.